Per mi la infermeria és acompanyar, és donar una primera assistència, un suport físic i emocional en situacions crítiques i complexes, on normalment la persona ho viu d'una forma molt estressant i amb molta por. És donar la mà, és humanitzar les cures, és treball en equip, és empatia. Per mi, la infermeria de l'àmbit prehospitalari té clar que cada dia tocarà la vida d'una persona i que aquella persona tocarà la teva vida. Pel dia de la infermeria, avui ens ha passat una experiència amb una senyora, amb el seu fill, que ha vingut a treure el guix i la veritat és que m'ha fet pensar una mica i penso que està molt bé la manera que ho ha explicat i m'ha agradat molt, perquè ens ha dit quan estic aquí a l'hospital em sento inútil. I jo li he dit, hombre, inútil? Per què? Diu, perquè sou fenomenals, sou excepcionals, sou persones vocacionals, sou persones que us agrada la feina que feu i a més és que la feu molt ben feta. Jo em sento molt a gust i molt contenta quan vinc i us veig veure i us veig riure i us veig treballar. I jo li he contestat, totes les persones són excepcionals en la seva feina. Per a mi la infermeria seria el cuidatge, l'estar acompanyat dels malalts, portar-los tots els dies, estar en contínua evolució de veure el malalt, de saber identificar tots els seus problemes i intentar ajudar-lo d'una manera holística de tot el seu desenvolupament. Per mi la infermeria és el meu dia a dia. Jo m'aixeco al dematí, vinc a treballar amb moltíssima alegria i sobretot donar molt d'acompanyament i molt de confort a tots els pacients que ens veuen aquí a la CMA. Per mi la infermeria és cuidatge, amor i carinyo i sobretot molta empatia. I estar amb els usuaris que estan moltes estones sols i és el que volen és moltes vegades la companyia. Para mí la enfermería es poner en disposición mi humanidad y toda mi empatía al servicio de los demás, porque curar es aliviar y cuidar es acompañar, a cambio de una sonrisa, un agradecimiento de nuestras personas que cuidamos día a dia. És important per mi veure com les cures que dèiem el dia a dia i amb l'ajuda de l'educació sanitària, aquella cura amb el teu esforç el dia a dia va millorant i veus com cura, o la persona greu que et pot entrar per la porta d'urgències, que aquesta sí que li va la vida, llavors tingui les mínimes possibilitats de que pugui sobreviure i millorar. Això és molt, molt gratificant per un professional d'enfermeria. El més important per a nosaltres és empatitzar amb els pacients i usuaris. Per entendre la situació personal i familiar en la que es troben i poder-los ajudar. Pues sí. Un besito.